L'MMA és la barreja de moltes arts marcials. Van posar un lluitador de boxeo, per exemple, amb un de jiu-jitsu i els enfrontaven i feien un combat i a veure qui era millor. Allà no hi havia ni normes, en plan que eren potser combats infinits fins que algú acabava i a poc s'han anat ajuntant totes les disciplines, que podria ser el kickboxing, que és quan fem punys i patades, el boxeo, que són només punys, el muay thai, que és també l'introdueixen els colzes i els genolls. Totes aquestes disciplines és l'MMA, que a poc s'ha anat transformant i ara sí que hi ha una disciplina en si que és l'MMA, que és englobar tot això. Jo vaig començar quan tenia 17 anys, o sigui, vaig començar una mica relativament tard i vaig començar ja amb tot, perquè la meva primera classe va ser d'MMA i llavors ja em van ensenyar que la Ronda Rousey, que és una de les millors lluitadores, i em vaig flipar i vaig dir jo vull ser com ella, jo vull ser la millor i vull lluitar a MMA. Ja des del primer moment el meu objectiu era MMA. Vaig venir d'una època una mica intensa, era una mica punky, sortia molt de festa i una adolescència intensa. O sigui, la meva mare preferia que estigués entrenant que no pas sortint de festa. Una mica entrenant va salvar de liar-la. Jo estava feliç i mentre jo estigui feliç estan feliços. Gràcies a la meva família també he pogut fer això, sobretot els meus avis que sempre m'han estat esponsoritzant en plan les competicions de jiu-jitsu que són supercares i tot. Si no hagués sigut per la meva iaia i el meu avi, en plan que no. Jo portava molt de temps esperant aquell moment, no? És com el teu debut, portes molts anys entrenant i pensant en aquell dia i de cop arriba i va ser un dia que jo recordo que va ser tot perfecte. És quan notes que les coses flueixen i que tot està a lloc. No sé, tenia una sensació de que tot aniria bé, saps? I que tot estava anant bé. Estava tot ple, recordo amb les llums, entrar ja cap a la jaula. Sentia com en un videojoc, bueno, va ser una sensació tot rara, però a la vegada vaig sentir que com una calma de que estava on havia d'estar. Em vaig sentir molt còmode allà dintre, és com que et transformes i amb una altra marina lluitadora et vas posant en una situació i arribes allà i estàs transformada. Va ser una mica dramàtic perquè la noia portava un protector pectoral superdur i la vaig tirar al terra i em vaig aixecar i tenia l'ull com una pilota que no sabia què era, vaig fer així, tenia una bola i no veia res. I el meu entrenador em va dir 30 segons, li vaig passar la guàrdia, clau de braç i vaig guanyar. Va ser una gran experiència en realitat perquè serà un debut que molta gent se'n recordarà, saps? Que vaig guanyar amb un ull i una història per explicar que en realitat la vida és això, són experiències i històries. Per mi va ser superdiferent perquè sempre havia tingut això, els 4 mesos per preparar-me i aquest cop va ser pim-pam-pum, lluitar. I sobretot mentalment, jo que sempre faig com els meus processos mentals de preparar-te, tu t'estàs preparant per pegar-te amb algú. O sigui, és una mica com si anessis a la guerra. Jo em sento com tens els teus entrenadors que et preparen per al dia de la guerra. I va ser com pim-pam, lluites amb aquesta. I em va costar una mica posar-me en situació. I jo recordo que el tio deia no tinc ganes de pegar-me, vull acabar ràpid. Avui no tinc ganes de pegar-me i fer-me mal, vull acabar ràpid i vull guanyar. I així va ser, entro a la jaula, em potro contra la jaula, la tiro al terra, clau de braç. 60 segons i ja està, i em dic, ja està, feina feta. Va ser guai, sobretot això, haver-se de preparar mentalment tan ràpid, saps? Sortir de la zona de confort, que no és zona de confort, però de com estic preparada normalment per fer-ho, haver-ho de fer d'una altra manera, va ser un repte bastant diferent.